Diuen que vaig néixer al carrer Wagner el dia 19 de gener de l'any 1919. Una estranya casualitat de 9, i efectivament és un número també és agradable i alguna cosa deu fer, no? A la vida no hi ha mai res que sigui per atzar. Si s'analitza sempre hi ha alguna connexió interna. Jo el Wagner, més o menys, ara el veig com una mena de Picasso. És un personatge amb una càrrega emocional i amb una potència expressiva que el comparo amb el Picasso, naturalment amb nivells diferents. Són d'aquesta gent que només en neix un de tant en tant, no? Ja està, perquè també li trobava aquestes qualitats. Ara estic en un lloc que només hi vinc per sentir Wagner. Perquè a mi sentir una òpera per l'òpera no m'interessa. El Wagner doncs, és un drama musical i alguna cosa més. Sempre m'ha agradat el Wagner. Ja de petit, quan sentia la banda municipal que tocava la cavalcada de les Valquíries, doncs m'agafava com una mena de trauma especial. I després, a mesura que m'he anat fent gran, doncs, com passa també amb el Frègoli, que també, quan vaig sentir parlar el Frègoli la primera vegada, ja m'emocionava, no sabia per què, però són coses que realment es veu que estaven arrelades i després, al fer-les conscients, al pujar de fer-les passar del subconscient a la consciència, resulta que sí, que eren coses que tenia una afinitat i que realment han representat molt per mi.